web com anam? Som en Francisco, faig feina aquí a la bodega d'Àngel i ara aquí estem a l'època de la poda i en aquest cas estem en una vinya de segon any que encara necessita formació. Ara només podam, després de podat venim i llevam tota la rama que ha penjada perquè així feim més via, no per on la tenim. Ara en aquest moment estem podant aquesta varietat que és prensal, que és el tòtona mallorquina, i el tema de formació no se pot fer tot en una vegada perquè és molt sensible. I si ho fas tot en un any, el que passa és que te treu els ulls a davant i a darrere, i el bitxo normalment no se sol formar. I és millor fer-ho en dos anys, si és possible, i si no, en tres, a fi de fer-la anar aquí on la vols fer anar. Aquí normalment deixem tres partides per planta, aproximadament a un pam per partida. Però com que aquesta encara està en formació, pues, depèn si li pot deixar li deixi, si no, ja ha de ser l'any següent. Miquel, me donaràs sí? Un paio de gomes, sí. Aquestes que tenim a mitges. Ja no en tenc més. Sí. Aquest, m'ho ha tocat. Aguanta un poc aquí. Fem feina plegats i bé, i m'ho han de sofrir tot el dia. De vegades tenim molta xerrera i de vegades no en tenim tant, segons el dia. Avui fa un bon dia, m'apric que sí. Sí, avui continuarem un poc més. Tindríem més ganes de xerrar. Perquè ahir no era igual, ja. No, ahir feia fred. Feina sempre n'hi ha aquí. Sempre n'hi ha. Aquí... I quan no és una cosa està altra, sempre hi ha tuit. I pots fer feina de cap a cap d'any a dins les vinyes. Si la vol dur ben duita. Llavors és hora de fer vi, se nota, eh? Se nota. Home, si no m'ho agradat, no... Sí, mirarien de cercar una altra. Mirarien de cercar una altra feina. Com en Toni Ballador. Fer voltes per aquí i per allà. I per anar. Aquí de Sà, com veus, hi ha un sementer que està sembrat de pastura perquè en cereals, perquè l'any que ve l'hem de sembrar de vinya. I el sembram més que res perquè la terra oxigeni i així tingui més nutrients. Veus, aquí hi ha un altre cas de cuna que ha quedat molt enrere de les altres. Aquest, això tan prim, no té possibilitat de fer res. El que feim és recolar-lo a dos ulls i l'any que faci el que vulgui. Teoria, toca agafar força i si n'hi ha qualcun que sigui resistent i el suficient engruixat, pues ja el deixarem.